crec que em pot ajudar molt, perquè ha sigut, fins ara, la meva forma de treballar ha sigut molt intuïtiva, i que algú t'expliqui les maneres d'aconseguir tenir una soltura millor i veure com resoldre problemes, tant a la vida laboral com a la vida esportiva, que per mi és molt important, perquè ja que soc presidenta d'un club i vull que tiri endavant, doncs quina millor manera que un nivellazo de màster com aquest. Per molta empenta que tu tinguis o molta motivació, t'has d'enfrontar doncs, a prejudicis o a persones que a vegades no entenen la teva posició, i és una manera de poder gestionar aquestes situacions. És a dir, una vegada no sap què és liderar o imposar. I jo crec que això ajuda molt a les inseguretats que a vegades alguna pot tenir en un món en el que estàs molt envoltada d'homes.